Bé, jo la veritat és que no m'ho esperava, va ser un fet doncs, molt ràpid. Ara, no amagaré que dins del desplegament del govern de la Generalitat, doncs, aquest era un càrrec que m'interessava pel Pirineu, perquè jo sempre he treballat pel Pirineu, vull continuar treballant pel Pirineu i perquè també era un dels càrrecs compatibles amb l'alcaldia de Tremp, doncs, bé, va doncs, amb el tarannà de les persones, jo considero que tinc molta capacitat de treball i de sacrifici, de fet ho fio pràcticament tot amb això, no hi ha possibilitat de fer-ho, així entenc el servei públic, però així també ha sigut a la meva vida professional on sempre he compaginat doncs, més d'una feina. Posar en valor el nostre territori vol dir, sobretot, doncs, portar-lo als nivells de decisió perquè les problemàtiques que tenim puguin ser ateses i puguin ser tractades com a específiques, ser escoltats i marcar doncs, aquesta diversitat interna i aquesta diferència que sovint trobem i que pot fer doncs, que les polítiques públiques no siguin prou adaptades, prou efectives o fins i tot, en alguns casos, han arribat a ser doncs, contraproduents. Sempre ha sigut una línia important. Al Pirineu disposar d'uns bons serveis públics de qualitat i de proximitat ajuda, per descomptat, a la vida al Pirineu, ajuda a fixar població i és una eina, una via fonamental doncs, a partir de la qual poder doncs, treballar en altres àmbits. Les demandes doncs, van ser una reflexió general sobre la importància dels serveis públics, de la prestació de serveis públics per part de la Generalitat, la necessitat de reforçar-los i actualitzar-los en la línia que planteja el govern. També li vaig fer la reflexió de la importància del món local, dels ajuntaments, dels petits i dels grans ajuntaments del nostre territori, que són l'administració més directa, que dona també serveis públics i serveis públics bàsics a la ciutadania, i li vaig fer doncs, una reflexió sobre la dificultat de prestar-los, doncs, per la falta de recursos i perquè els recursos que es destinen doncs, no estan adaptats a la nostra realitat territorial. Agrairíem, ara des del punt de vista de l'alcaldia, doncs que aquesta, bé, teòricament línia d'evacuació, nosaltres creiem que línia de transport d'energia, que en realitat el que fa és passar pel nostre territori, doncs hi hagi un posicionament del govern de la Generalitat, que estic segura que serà al costat dels ajuntaments, però estem davant d'una infraestructura amb una tramitació molt avançada, molt avançada. M'agradaria que estigués més ben comunicat, intercomunicat principalment, amb una mobilitat doncs, millor des del punt de vista doncs, ferroviari, que afecta una part, però també es poden explorar doncs, altres qüestions doncs, que vagin més enllà, l'articulació del Pirineu en conjunt i també doncs, a nivell d'estructures de mobilitat doncs, per carretera, també per telecomunicacions, que són imprescindibles per continuar doncs, vivint i avançant des del Pirineu.